Menjo bé, però estic cansada de pensar en menjar, em va dir l'Alba. T'explico aquest cas perquè moltes persones no necessiten més normes, sinó més aire. Ves a l'enllaç de la bio, obre WhatsApp i escriu calma per rebre la guia. L'Alba és una dona molt constant. Compra bé, cuina, llegeix etiquetes i intenta fer-ho tot correcte. Però cada decisió li pesava. La fricció real no era desinterès, era esgotament mental. El microcanvi va ser simple, deixar preparats 3 plats base, posar límits a la recerca d'informació i permetre un àpat flexible sense convertir-lo en drama. Al cap d'uns dies em va dir: no menjo perfecte, però torno a respirar. Resultat subjectiu: més calma, menys culpa i més sensació de tenir pla. No era el menjar, era el pes mental. Ves a l'enllaç de la bio, obre WhatsApp i escriu calma per rebre la guia que t'ho farà fàcil.